Tribunal Superior de Justícia de Catalunya decideix que els judicis tinguin lloc al Bages, tot i que Osona representa el 40% dels casos. Tona Punt de Comerç celebra el 30è aniversari de la creació de l'entitat amb l'objectiu de subsistir i fer créixer el comerç al municipi. Sant Quirze de Besora acull una nova edició de la Fira del Tas del Bisaure, amb activitats tradicionals enfocades sobretot a la gastronomia. Unes 150 persones s'apleguen al Parc Anigami de l'Esquirol per celebrar els 40 anys de l'empresa Control Group. Dilluns passat va ser l'últim dia que es van celebrar judicis de tipus penal a Vic. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha decidit que, a partir d'aquest octubre, els judicis tinguin lloc al Bages, malgrat Osona representi el 40% dels casos degut a la precarietat de l'espai. Una comissió integrada per l'Ajuntament, el Col·legi d'Advocats i Justícia, han presentat una proposta al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per la reorganització de l'edifici Mare, optimitzant així els horaris i els espais. Fer una solució que pogués aplicar immediatament, i això s'ha trobat a base dels rendiments de l'ocupació de les sales de vistes que hi ha en els jutjats civils. La que està més utilitzada és un 33%, la que ho està menys és un 12%, i les altres dues estan entre el 12% i el 18%. O sigui que realment hi ha molts espais lliures, només es tracta de coordinar agendes dels 5 jutjats d'aquí i dels 3 penals i habilitar vistes. La idea és cobrir les sales les hores en què estan buides o reservar un dia sencer o un dia i mig per col·locar-hi els judicis de manera concentrada. Més que de bona voluntat és que el tribunal digui, el TSJ digui, va endavant, i obligui, entre cometes, els jutges, els digui, jutges, s'han de fer les vistes, us heu de repartir el que teniu, us ho heu de repartir. Clar, potser algun jutge de Vic es pot sentir incòmode perquè ell vol assenyalar sempre el dilluns a les 10 del matí i potser des dels dilluns a les 10 del matí hi haurà un judici penal, haurà de passar les coses el dimarts. Res que no es pugui solucionar pel que fa a horaris en què estan lliures les sales. Fas moltes hores, puges a les escales del jutjat i no hi ha cap vista enlloc, hi ha les dues tres sales buides i la del 5, el jutjat 5 també. El degà del Col·legi d'Advocats de Vic, Joan Riera, reconeix que el principal problema amb Manresa és arribar-hi. Compartir els judicis penals i els civils en una única ciutat donava flexibilitat a l'hora de treballar. El problema és de comunicació amb Manresa. Aquí estem acostumats, molt ben acostumats, que si tens una vista penal i tens alguna altra declaració, saps que la vista penal la tens a una hora, doncs el jutjat et diu, bueno, doncs aquesta declaració o t'esperem o te l'avancem una mica, que per desplaçar-se a Manresa doncs només hi ha un autobús al matí i un altre a la tarda, i que serà un problema, sobretot, ja no tant pels imputats, inclús per les víctimes, que aquests tenen interès en anar-hi, sobretot les víctimes, perquè es faci justícia, que és el que volen, però el tema de testimonis, alguns pèrits, els policies també hi han d'anar, els Mossos també... Segons les previsions de Riera, les conseqüències d'aquesta nova situació és que tots aquests impediments provocaran l'anul·lació de moltes visites. Tona Punt de Comerç ha celebrat aquest cap de setmana el 30è aniversari de la fundació d'aquesta associació. La plaça major del municipi va acollir una jornada festiva que va comptar amb la presència dels botiguers de Tona, que van voler reivindicar el comerç local, sobretot en una població tan pròxima a la capital d'Osona. Durant el dissabte, un dels reconeixements que es van dur a terme va ser les diferents juntes que han encapçalat en aquests 30 anys l'entitat Tona Punt de Comerç. Està bé que l'associació hagi continuat i esperem que continuï més temps. Clar, gràcies a les juntes de cada associació s'han fet campanyes, s'ha intentat fidelitzar els clients i que intentar que la gent de Tona doncs, es quedés a comprar a Tona, i més o menys s'ha anat aconseguint i esperem que ara encara s'aconsegueixi més. Es feia una fira que sortia amb el carrer, que fins llavors fer parada al carrer era una cosa inusual. I es va lograr doncs, uns quants anys, ara ens vam atrevir a fer alguna rifa una mica significativa, fins i tot un cotxe vàrem rifar un any, i bueno, va durar una temporada que la cosa funcionava, i esperem que no decaigui. Aquests eren els reptes. O sigui, subsistir i créixer. I sobretot les compres es feien bastant en conjunt. I agermanar el poble, perquè
Abans la competència també era molta cosa de barri i es va lograr doncs, fer un pas endavant. En els millors temps de l'associació, aquesta agrupava un centenar de botiguers. Actualment es troba en xifres similars que en els seus inicis i compta amb una cinquantena. Els comerciants avui dia tenen uns reptes plantejats que es diuen noves tecnologies, bàsicament, i que això no ho farem enrere. Tenim Vic a 10 quilòmetres amb un eix comercial molt potent i això tampoc el podrem allunyar mai. Per tant, el que hem de fer és superar aquests reptes i el paper de l'Ajuntament crec que és ajudar-los, acompanyar-los. Ells són els que saben què costa obrir la persiana cada dia i pagar el rebut d'autònoms. El que podem fer nosaltres amb tot allò que se'ls ocorreixi que podem ajudar, fer-los costat. Per commemorar els 30 anys de l'associació s'ha preparat una campanya amb premis que van destinats als principals clients dels comerços tonencs. Els premis directes són un imant per la nevera on hi ha tots els telèfons de totes les botigues i després un individual de taula que també hi ha tots els logos i és una mica de fer promoció i de fer propaganda dels comerços que hi ha a Tona. Després hi ha una exposició que s'ha fet amb tot d'objectes de les botigues de fa 30 anys cap aquí, que ara ja no s'utilitzen, que pensem que pot ser molt interessant perquè els joves ho vegin, nens i nenes, que segurament no saben ni que existissin. El grup Tresatra va amenitzar la jornada amb un espectacle en què es feia paròdia dels comerciants del municipi. Recordeu quan érem joves que teníem les botigues? Ai, aquelles botigues! Sant Quirze de Besora ha acollit aquest diumenge la 20a edició de la Fira del Tast del Bisaure, una cita obligada en el calendari de tardor de tota la comarca. Com cada any, la fira ha comptat amb activitats ja tradicionals com el tast de formatges i espectacles com En clau de tres, música amb ànima. A més, no hi han faltat actes com el concurs de munyir, el dinar popular o el vermut quilòmetre zero. En aquesta la 20a edició de la Fira del Tast n'hem fet una celebració molt important, però sí que hem intentat fer una mica més de potenciació del tast, per això aquest any hem proposat lligar la fira del diumenge amb un taller el dilluns de cuina pels nens de 14 a 18 anys i un altre taller de cuina el dijous de cuina vegetariana. I avui hem potenciat una mica aquest arracotàs i centrar-ho enmig de la plaça. Enguany la fira s'ha concentrat a la plaça Bisaure, localitzant activitats com el show cooking i el dinar popular al centre de la plaça. És aquest any com a novetat una mica és que ho hem unificat tot aquí a la plaça Bisaure, el trastet, per exemple, que s'havia d'anar travessant cap a l'altre cantó de les escoles, aquest any l'hem posat en aquest cantó i així és més fàcil potser la circulació i queda tot més amuntegadet, perquè com que és un poble petit i de vegades, si no queda recollit, no hi ha moltíssima gent i encara se n'hi veu menys, no? Llavors, aquí a dalt la plaça ho hem deixat per les coses més directes, el show cooking, els tallers dels nens, el dinar popular, que es farà al final de la jornada, 2:15, i al voltant de la plaça, els dos carrerons, que són petits, és on hi ha les fires i les entitats exposades. La 20a edició de la Fira del Tast ha comptat amb 25 entitats que han sortit al carrer per donar a conèixer els seus productes. Bé, nosaltres ja hem sigut des del principi aquí. Aquesta és la 20a edició de la fira i des de sempre ja hem sigut perquè, de fet, som d'aquí Sant Quirze. El poble representa doncs, un punt de trobada, és una festa, és on s'aprofita que les entitats surten al carrer per exposar totes les seves activitats i com a paradistes doncs, també que la gent aprofiten que hi som. I hi ha molta gent de fora que també passa per aquí i esperen que es faci la Fira del Tast. Els actes van començar un dia abans amb un taller de cuina flexitariana gratuït a càrrec d'Esther Hinojo. Unes 150 persones del gruix de les famílies que formen part de l'empresa Control es van aplegar aquest dissabte 5 d'octubre al Parc Anigami de l'Esquirol per viure una jornada festiva i de companyia en el marc del 40è aniversari de l'empresa. A les instal·lacions d'Anigami, des dels més menuts fins als més grans, van poder gaudir d'experiències i aventures amb gimcanes, tirolines, ponts d'arbres i castells inflables. Tot plegat amanit amb bon humor per part de tots els integrants, tant els treballadors com els familiars, i d'un dinar de germanor que va congregar a tots els assistents. Fa 4 dècades que Control Group es va fundar a la capital del Bages, el 1979, de la mà de joves emprenedors de la comarca.
Una aventura empresarial que va néixer amb la idea de vendre material d'oficina i que avui s'ha transformat en una organització global que ofereix tot tipus de solucions tecnològiques per a qualsevol tipus d'empresa. Actualment, l'empresa Control disposa d'una plantilla de prop de 150 persones amb una facturació superior als 22 milions d'euros i té com a principal objectiu oferir un servei de qualitat complet a empreses i despatxos professionals, mitjançant solucions que s'agrupen sota quatre àrees de negoci: informàtica, ofimàtica, mobiliari i material d'oficina. Control es troba ubicada actualment a Sant Fruitós de Bages. Amb la sortida familiar d'aquest passat dissabte 5 d'octubre al Parc Anigami de l'Esquirol, acaben les celebracions del 40è aniversari de l'empresa.